Bueno, sóc el Ramon, m'ha tocat i em fa molta alegria presentar l'Albert Arias. M'ha dit el Jordi que no em puc enrotllar, perquè si només per a 5 minuts no puc estar 6 presentant-lo. Comencem així, de 3 datos com molt objectius per no despistar-me. És la xerrada, si el Jordi no m'ha explicat malament, de l'Albert és de viatge pels llocs comuns. Ens posem en plan concurs de tele, dic que és geògraf, investigador i docent en estudis i turisme, i director, però jo quan he tractat més amb ell, per això em feia gràcia presentar-lo, és que cada cop tenen les més llarg. El vaig començar a tractar molt perquè és director del Pla Estratègic de Turisme 2020, i aquí sí que volia aprofitar, ja que m'ha tocat presentar-te, per dir que, bueno, que públicament agrair-li tota l'ajuda que em va donar l'any passat, que estan fent una exposició sobre el turisme, que sap l'hòstia, i que a més és molt generosa amb el que sap, i a mi em va anar de conya per... Primer perquè la seva lucidesa és bastant implacable, i quan vas així una mica, jo tenia una aproximació al principi com molt crítico-intuïtiva, i em va anar molt bé algú que em fes de sparring, no?, volint conceptes, i sobretot donant-me noms claus. I res, crec que ja m'he passat, no hi ha músics perquè són per ell, però l'Albert Arias, i ara sí, un aplaudiment dels grans. Bé, començar sempre és difícil, eh? Doncs jo us he preparat això, un viatge pels llocs comuns, una volta al món en 300 segons, ara ja menys, al voltant d'aquest concepte que en parlem del turisme, no? I ho he fet amb 5 postals de 5 llocs diferents. Us ho juro que havia preparat en format postals per anar-les passant i me les acabo de deixar a l'oficina, no sé què ha passat. Però imagineu-vos que faig així i passo una postal. No? La primera és de Venècia i diu: quina mania que té tothom de parlar malament de Venècia. Que si massa turistes, que si parc temàtic, que si 10 euros un cafè, que si la pizza era una merda. Doncs jo us confesso que viuria a Venècia. Tinc localitzats els millors racons on menjar com un déu a preu de McDonald's. Tinc detectades totes les merceries on comprar-me calçotets. Tinc marcat cada racó on fumar tranquil, cada llibreria i cada pont on fer-la petar. Definitivament viuria a Venècia. Si tingués casa i feina, viuria a Venècia. Passo la postal. Jerusalem és apassionant i turbulenta a parts iguals, santa i segurament per això et violenta. Avui he hagut de sortir corrents pels carrerons al veure'm atrapat entre l'exèrcit d'ocupació israelià apuntant amb armes futuristes i un grup de mares que es cridaçaven amb les mans obertes. I enmig de l'agonia, durant la corredissa, ensopegat amb un paio mig nu carregant una creu gegant fent el via crucis. I un centenar de persones al voltant nostre no paraven de fer-nos fotos de l'accident. I aquella banalitat insuportable, de cop, ha resultat ser una salvaguarda reconfortant. Reconfortant i alienadora per ser iguals. Passo a la postal. Turisme, en japonès, es diu kanko. I ve del xinès ancestral i vol dir veure la llum de la nació. És preciós. Tanmateix, en japonès no hi ha una paraula per dir gestió sostenible de la destinació, no? I ho diuen en anglès, no? Sustainable Destination Management. Al Japó hi ha llocs on l'entrada occidentals no està permesa i per fer-ho saber et creuen així els braços, no? Teòricament és perquè creuen que no poden satisfer les teves necessitats, o això diuen ells. Total, m'he quedat sense la sopa. Passo la postal. M'acaba de passar una cosa increïble. M'he quedat sol, sol, completament sol, en un vagó de metro a les 3 de la tarda a l'alçada de Wall Street. Segurament és l'últim lloc al món on hagués imaginat estar-ho, sol. Entraran els Warriors amb uns bats de béisbol a la següent parada? Vindrà Batman després a rescatar-me? I de cop s'obren les portes i entra una senyora amb un got de Starbucks i aixeca la mirada i mira de dalt de baix i gira cua i canvia de vagó. Joder, quina manera de trencar la màgia del moment, no? I l'última postal que passo. Són les 10 del matí i surto del metro Drassanes i enfilo a Rambla amunt. Certament hi ha poca gent. De fet, ara que penso, no hi ha massa gent a Santa Mònica a aquestes hores. Aixeco la mirada del mòbil. La primera selfie en grup, la segona, una parella badant, quatre persones fent un desayuno continental, una altra selfie, i al costat ja se n'hi ha animat amb les cerveses.
I avui em venen ganes de cridar-los, Verge Santa, que no són, que són les 10, que són les 10, que no sabeu que el que va passar ahir aquí, hòstia, i potser sí que ho saben. I potser fins i tot són conscients que aquesta impassibilitat, la seva, la de les selfies, la de la cervesa, la del desayuno continental, és la que empeny cap a la normalitat d'aquest lloc. No? I potser som nosaltres que volem explicar tot amb una postal. Gràcies.